L'entrevista de la ciutat. Quatre del matí, temps per la conversa a la ciutat, aquesta estona que tant ens agrada aquí a la ciutat per poder parlar tranquil·lament amb els nostres convidats. Avui passa pel plató el regidor portaveu d'Esquerra, que l'ell el cap de l'oposició, el Xavier Pons Domènech. Senyor Pons Domènech, bon dia. Molt bon dia. Gràcies per venir, gràcies per ser-hi. Li faig una pregunta. De fet, avui amb Xavier Pons Domènech tanquem aquesta ronda d'entrevistes que vam començar abans de Nadal amb l'alcalde parlant del pressupost. Vostè avui és l'últim, l'altre dia no sé què em deia, és que els últims juguen amb avantatge perquè poden escoltar tot el que diuen els altres, no? Vostè no ho té tan clar, això, no, no, senyor Pons Domènech? Perquè una cosa és que puguem fer els deures i l'altra, doncs, que, no, que es pugui fer i poder rebatre tot allò que s'ha dit a les entrevistes. He fet una pregunta a tots els seus col·legues i és que és la primera entrevista que li faig aquest 2024, ja fa uns quants dies de les festes de Nadal, però, bueno, diuen que tot té vuitada, en aquest cas setzada, però què li demana vostè el 2024, si m'ho vol explicar a nivell personal i també, en aquest cas, com a cap de l'oposició per la ciutat? Bé, miri, a nivell personal jo sempre penso en la salut. Val? Si hi ha salut, doncs es pot gaudir de la vida i és una cosa, doncs, que és essencial per poder viure i ser conscients de tot allò que ens depara la vida. I a nivell polític, doncs, jo diria que diàleg, tranquil·litat i que hi hagi un mandat en el qual, doncs, tots aquells projectes de ciutat es puguin debatre a nivell d'Ajuntament, I quan dic Ajuntament vol dir oposició més govern, que això encara és un exercici que cal que seguim repetint i fent perquè no es dona a dia d'avui encara. Perquè quan es parla de govern, quan es parla d'Ajuntament, la gent s'imagina el govern, i no és així. L'Ajuntament som tots, oposició i govern, i llavors, de fet, en l'últim ple de l'any passat, doncs vaig recriminar aquesta postura, no?, que vam veure com l'Ajuntament havia fet el govern havia fet un sopar o dinar amb els treballadors de la casa, i els hi vam dir, no?, que els treballadors de la casa, l'Ajuntament, no és patrimoni del govern, no?, que som tots. I això és un exercici que... I no els van convidar vostès? No, no ens van convidar. Que era el pica-pica que fan habitualment per Exacte, Nadal. Exacte, sí, sí. Hi ha molts de tarannàs en aquest sentit que els hem d'anar rectificant. I nosaltres, com que en aquest cas amb la regidora Sallés ja portem 4 anys d'experiència, no volem tornar a passar pel mateix, no? I és una cosa, una pedagogia que crec que s'ha de fer no només en el govern, sinó també la ciutadania, no? Però aquest govern sempre parla de mà estesa. Quan dic el govern, vull dir els que manen, en aquest cas, ja. No? Sempre parla de mà estesa. No? Bé, doncs no es compleix sempre, perquè ara, com saben vostès, el dia 31 d'aquest mes es repetirà la Junta Local de Seguretat i ens torna a no convidar només els precs i preguntes. Allò que ja Esquerra vam denunciar, que no ens havien donat la importància del tema convidat d'inici a final a la Junta Local de Seguretat, només ens torna a no convidar a precs i preguntes. Clar, però això és una pràctica habitual, no? No, no, això és una anomalia democràtica, una anomalia de bon govern, una anomalia de transparència. Però sempre s'havia fet així? No, sempre no, perquè quan convenia, en el cas de la Bruna, per exemple, recordo l'alcaldessa Candini ens va convidar a una d'aquestes juntes d'inici a fi. Altra cosa és que l'alcalde decideixi, escolti, els deixem estar d'inici a fi perquè puguin escoltar tot allò que els preocupa i que puguin preguntar després, i l'altra cosa és que ens digui no parleu durant la sessió, no? Que nosaltres ja estaríem d'acord. Perquè... En la penúltima junta de seguretat local vostè va ser crític perquè justament va dir que s'havia trobat en un escenari que desconeixia, no? Que en la reunió prèvia no els havien explicat ben bé el que després es va dir en roda de premsa a la junta local de seguretat. Però em va xocar perquè l'altre dia la regidora popular, la Celine Coronil, que va venir també aquí al plató de la ciutat, va dir que en aquella reunió que vostè va dir que no s'havia dit tot, ella va dir, en aquella reunió a mi se'm van posar els pèls de punta. Bé, perquè, a veure, jo a nivell personal i com a portaveu d'Esquerra Republicana ja entomava aquesta Junta Local de Seguretat una mica enfadat, no? Perquè quan ja, el que li deia, quan portes 4 anys i veus el tarannà i te conviden només a precs i preguntes d'una Junta Local de Seguretat,
Doncs jo només entrar ja ho vaig denunciar. Vaig denunciar aquesta situació i com a motiu de queixa vaig dir que no faria cap prec ni cap pregunta. I això doncs no li va sentar gens bé a l'alcalde, però gens bé. I llavors va carregar contra el conseller i bé, cap a altres coses. Tant és així que nosaltres, post junta local de seguretat, vam aprofitar que hi havia els mitjans, com vostès, i vam aprofitar que hi havia el faristol per fer també comunicat i roda de premsa, no? I per atendre-us els mitjans. Doncs l'alcalde va obrir la porta i va deixar una frase de què us penseu que esteu fent. O sigui, imagini's l'autoritat que hi ha i les maneres de fer que no ens agraden, no? Després va rectificar, després en una reunió posterior jo ho vaig recriminar i es va demanar disculpes, però clar, el tarannà hi és, no? I aquests motius de fer no ens agraden, no? I ho estem veient amb el tema de la seguretat, com ha portat el tema, que per nosaltres ha estat totalment molt populista, intentant barrejar doncs el tema de la multireincidència amb la immigració, quan aquí hi ha moltes mancances a nivell policial, no? A nivell de, o sigui, de fer les polítiques de seguretat. I per això hem denunciat tantes vegades que cal un pla de seguretat, un pla local de seguretat, no? Per poder fer totes aquelles tasques de prevenció que calen a la nostra ciutat. Fixi's també que després d'aquella junta local de seguretat vam fer una instància, que ara ja fa un mes i mig, amb una bateria de preguntes per saber i poder fiscalitzar les tasques que havien desenvolupat durant aquells mesos, i a dia d'avui encara no ens els han contestat, no? O com també vaig preguntant en el darrer ple, per què, donada la importància que se'ns feia i se'ns transmetia, i que finalment hem vist, que hi ha problemes de seguretat, com és que la primera setmana de desembre, en el pont llarg, durant dels dies 6 al dia 10, del dimecres al diumenge, no hi havia cap sergent, ni el sotscap, ni el cap a peu de carrer? Crec que li van negar això en el ple, no? No, clar, em van dir que estaven en línia. Clar, en línia vol dir que estan de guàrdia. De guàrdia vol dir que estan a casa seva. No, nosaltres el que recriminem és que, donada la importància que s'havia donat i donada doncs, totes les problemàtiques que tenim al carrer, doncs jo crec que és de rebut que la nostra policia estiguin als comandaments a peu de carrer. A peu de carrer. Senyor Pons Domènech, vostè insisteix en que l'alcalde Buch i, en aquest cas, Junts, el partit, han posat el focus en el tema de la immigració. L'alcalde Buch en tot moment ha parlat de multireincidència, de delinqüents multireincidents. De fet, demanava l'ingrés a la presó d'aquestes persones, i l'alcalde sempre ha dit que d'aquests multireincidents, que n'hi ha alguns que són estrangers i entenem que estan en situació d'irregularitat al seu país, doncs que aquestes persones que no han vingut aquí a treballar i a integrar-se, doncs, deia ahir l'alcalde en unes declaracions a Ràdio Estel, és lògic i de sentit comú reclamar l'expulsió d'aquelles persones que han vingut de fora sense voluntat d'integrar-se i de treballar. Vostès aquí, Esquerra, hi veu, de fet ho deia també el conseller Elena ahir, hi veieu en captació de vots. Què hi ha de mal? Li pregunto a vostè. Vostès diuen que Marc Buch ha posat el focus en l'immigració. Què hi ha de mal en dir que d'aquest grup de multireincidents, delinqüents, els que siguin estrangers en situació d'irregularitat se'n tornin al seu país? Doncs que estem estigmatitzant una part de la societat immigrant. Però estem parlant només d'11 persones, no estem parlant de cap societat immigrant. De fet, en aquest plató, l'alcalde i el regidor Larossi ho han dit en més d'una ocasió. Bé, el regidor Larossi, en ple a la meva pregunta, quan vaig dir si aquest govern estava estigmatitzant, va dir que no. I aquí també ho va dir. Sí, però l'endemà el Partit Socialista de Calella va fer un comunicat dient que no estava d'acord en com s'estava portant el tema. Per tant, jo ho agafo així amb pinces, més que res perquè una cosa és el regidor de seguretat, que és del Partit Socialista, i l'altra, el Partit Socialista com a tal, en quan estan entomant aquest tema d'estigmatitzar la part immigrant. Escolti'm, deixi'm dir, jo no tinc cap rancança en parlar de la immigració, però el que no podem fer és barrejar-ho amb la multireincidència o amb la seguretat. Són coses que no podem barrejar. Sí, però no estem barrejant multireincidència i immigració. Sí que s'ha fet. Estem parlant d'unes persones estrangeres en situació irregular al país que
Has demanat l'expulsió d'elles, home, perquè venen aquí a delinquir. Ho regula el Codi Penal. Però què hi ha de mal en això? Jo li pregunto. Home, doncs perquè ni cap alcalde pot dir que marxin. Qui és ell? Qui és un alcalde per dir que aquesta gent s'ha de fer fora del país? Això hi ha unes lleis, una regulació... Bueno, estem parlant de delinqüents, eh? Sí, molt bé. De delinqüents que van amb marbes a la butxaca. Bueno, no, que es tiren bolsos. Sí, però... Escolta'm, deixa'm dir que si des dels mitjans públics estigmatitzem els que són multireincidents i els vehiculem amb els que són immigrants, jo crec que ens cal molta pedagogia a fer. Som els mitjans o són els partits polítics els que han polititzat el tema? No, nosaltres, per part d'Esquerra Republicana, no, i no ens fa por parlar de la immigració. D'acord? Però quan parlem d'immigració també hem de dir que des del 2014 hi ha 600.000 immigrants més que ajuden a cotitzar la Seguretat Social. Sí, és que no parlem d'aquesta gent, senyor Pons Domènech. Sí que s'ha parlat d'aquesta gent. No, estem parlant d'un grup de 11 delinqüents. Sí. No estem parlant de la immigració en general, que el 99,9% de la gent que ve aquí, un 19% aquí, bueno, en aquest cas a Calella, viu en pau i tranquil·litat. L'alcalde sí que ho ha fet. En aquest plató no? Bueno, l'alcalde l'hem sentit dir-ho i ho ha fet. I per tant, doncs, nosaltres hem de fugir d'aquest populisme, d'aquestes maneres d'estigmatitzar part de la societat, i que a més ens preocupa perquè donen peu, doncs, a que partits d'extrema dreta, doncs, es pugin al carro i ja facin comparacions entre partits que nosaltres ens creiem que estaven molt lluny, no? De fet, Junts, abans de campanya electoral, vaig recollir a les xarxes socials que ells apostaven, doncs, per regularitzar les situacions dels immigrants, de donar el padró a totes aquelles persones immigrants que ho necessitaven, cosa que aquí el padró, com vostè sap, i no només Esquerra, ha denunciat públicament, no s'ha donat sempre el padró a Calella, d'acord? Vull dir que jo crec que són temes diferents, no hem de barrejar els naps amb les cols, i aquí s'ha fet des de bon principi, i de fet crec que l'alcalde ha anat modulant segons s'ha anat popularitzant, o sigui, s'ha anat tractant el tema, no? Ha anat modulant el seu discurs. Però, escolti, la immigració, en aquest cas, si a Calella tenim 11 persones, que a les 11, doncs sí, són reincidents i coincideixen que són immigrants, però no podem estigmatitzar, perquè si fem això ens posem en el perill d'estigmatitzar part d'aquesta societat. És curiós perquè ahir a la tertúlia, no sé si la va seguir l'exalcalde Josep Basart, una de les veus importants d'Esquerra històricament aquí a la ciutat, va dir fins aquí. Va dir a Josep Basart, diu, quin problema hi ha en dir si un lladre és d'aquí o és estranger? Ho va dir ahir l'exalcalde republicà Josep Basart. Bueno, a mi m'és igual qui ho digui. A nosaltres ens agrada agafar-nos a les dades, no? Per exemple, hi ha 1.300.000 milions de persones que són immigrants, i només d'aquesta part d'immigrants el 0,2 estan a la presó. Un 0,2%. Ho ha dit el conseller Elena. Val? Sí, per tant, doncs, el que ens hem d'agafar són a les dades i fugir de certs discursos populistes. Per tant, permeti'm una última pregunta en aquest, ja canviem de tema perquè tenim altres qüestions i no vull focalitzar aquesta entrevista amb aquesta qüestió de seguretat de la que en parlem. Ara dèiem abans de començar amb Xavier Pons Domènech, encara que no vulguem, dia sí, dia també. Sí. Per tant, li pregunto directament, senyor Pons Domènech, vostè, amb una persona estrangera en situació irregular, delinqüent, vostè no l'expulsaria del país? No, perquè irregular. Molt abans s'han de fer polítiques preventives. És que si volem barrejar el debat de la immigració amb la delinqüència, cosa que nosaltres estem en contra, hem de fer també els treballs de prevenció, i aquí a Calella no s'ha fet, no s'ha treballat la prevenció. Això que ha fet l'alcalde, nosaltres ho preveiem i li dèiem, aquest discurs populista farà efecte crida. Nosaltres ja sabem que s'ha fet efecte crida, perquè més enllà de les 11 reincidents, sabem que hi ha hagut efecte crida. Val? Perquè els delinqüents, siguin d'on siguin, quan saben que en un poble no s'estan fent bé les coses, hi van. I dos, la mala imatge pel poble que estem aconseguint. A mi, fa unes setmanes em va trucar un periodista per venir a fer un article, i per telèfon em va preguntar, escolti, on haig d'anar per trobar aquesta delinqüència?
Clar, jo, com a ciutadà de Calella, jo no vaig pel carrer Església o pel carrer Bruera o pel carrer Jovara amb por i pensant a qui m'atracaran. Jo no la tinc, aquesta sensació de seguretat, d'inseguretat, d'acord? Que hi ha problemes, evidentment, però per què no se n'han entomat? Per què no hem donat més eines a la policia local? Que, per cert... Home, 2 milions d'euros en hores extres d'una feina que havia de fer la policia autonòmica... És que aquest discurs és el del govern, eh? Bueno, no, jo repeteixo el que va dir el govern i el que va explicar l'alcalde aquí. Ja, però vostè diu, home, no, perquè nosaltres ja ho vam dir en un comunicat, nosaltres el que s'ha de fer és invertir en seguretat. Que costen més diners? Doncs haurem de posar més diners, però el que no podem dir és que no volem pagar hores extres o que els sergents o el sotscap o el cap estan de guàrdia. No, però no podem ampliar la plantilla, no, senyor Ponsomena? Però hi ha mesures i amb el pla local de seguretat aquestes mesures de prevenció que també inclouen on hi ha mancances en quant a la plantilla, si es poden pagar i fer circulars amb hores extres, tot això s'ha de revisar i hi ha marge, perquè nosaltres ho sabem, perquè a nivell tècnic també tenim assessors i veiem la imatge tècnica a nivell de Calella i ho veiem. Per això estem dient, com que no governem, fem un pla local de seguretat i aquesta serà una eina preventiva que ens podrà dir on podem anar, on podem posar i posar solucions, on hi ha les mancances. Però escolti'm, que vull deixar clar, perquè el que sí que... Quan vaig fer la pregunta com és que en el dia del pont no hi havia aquesta... el SOSCAP, els sergents, de seguida em van dir, escolti, vostè s'està posant amb la policia. No, justament al contrari. És més, vaig més enllà. Tota aquesta feina que ahir va dir el conseller Elena, que els Mossos d'Esquadra està fent aquestes setmanes, és gràcies també a la policia local. Val? Que amb les eines que ha tingut fins a dia d'avui, aquesta prevenció que ha pogut fer i aquesta detecció de delinqüència ha sigut el fruit de que ara els Mossos d'Esquadra vinguin amb aquest operatiu especial i puguin fer aquestes detencions. O sigui, és gràcies a la policia local. Però els hi hem de dotar de més eines. I si s'ha de pagar més amb hores extres, doncs s'ha de fer. Si en setmanes de pont s'han de pagar més hores extres, doncs s'ha de fer. El que no podem fer, per nosaltres és una responsabilitat, és que l'alcalde digui que ens costa tant, no puguem pagar tant. Amb la neteja fem el mateix? Per nosaltres la seguretat no és una despesa, és una inversió. Parlem d'altres qüestions, senyor Ponsdomènec. Li vull parlar de l'hospital, perquè en el darrer ple de pressupostos, també a l'entrevista que divendres van fer en aquest mateix plató el regidor de Calella en Comú Podem, el Sebastián Tejada, va posar en qüestió la viabilitat econòmica del futur aparcament de Can Saleta i a mi, jo em vaig quedar una miqueta bocabadada, de fet em vaig quedar sense paraules en un moment donat, perquè ell va posar en qüestió, en dubte, la construcció de l'hospital, l'ampliació de l'Hospital Sant Jaume de Calella. Va donar a entendre com si no estigués clar. En el darrer ple també va sortir aquesta qüestió i l'alcalde va convidar en el regidor Tejada, crec, a preguntar-li a vostès, que són els que governen a la Generalitat. Li pregunto ara, senyor Ponsdomènec, està garantida la construcció de l'hospital? Però li va preguntant al regidor Tejada quins eren els motius del per què feia aquestes consideracions? O... Bueno, perquè ell ho dubta. Val, clar, però és que dubtar... No ell dubta de la viabilitat econòmica de l'aparcament, sí. I dubta també de la construcció de l'hospital perquè diu que no hi ha partida. Jo li vaig dir, home, primer el que estava estipulat... Com està establert en el conveni. Exacte, primer l'aparcament i després... Deixi'm comentar, com a conseller també de Gesbia, amb el company Jordi Sitjà, sempre hem dit que hi havia viabilitat, tal com ho ha vist la majoria de consellers de l'administració, del Consell d'Administració. Sí que és veritat que el regidor Tejada sempre ho ha posat en dubte, però nosaltres veiem que l'empresa més gran municipal de Calella és solvent i amb les entrades de diners que tenen a través de la Zona Blava i altres, doncs poden demanar aquest crèdit i evidentment és viable per tirar endavant. Tant és així que ja estem en ella, no? O sigui, el govern ho està tirant endavant. Per tant, em sobta que fins i tot doncs, el govern, que moltes vegades ja ho ha repetit moltíssimes vegades, que hi ha la viabilitat i l'estudi econòmic, doncs diu que sí, ara el regidor Tejada segueix insistint que no.
A nivell polític, segurament, doncs, no sé per què fa aquests dubtes en quant a la construcció, no? Nosaltres tenim el compromís del Departament de Salut, i ara que venen els pressupostos veurem la partida escrita segur, de ben segur. Per al 2024? Sí, sí. Sí, hi haurà partida. Jo crec que sí. Així se'ns va dir, no?, que la que comencéssim a fer l'aparcament, tal com està redactat en el conveni, doncs es posarien ja els primers diners, o la primera partida de diners en el pressupost per començar l'hospital. Ara hem de ser també curosos, no podem enganyar la gent, eh? És un projecte que no tindrem molt gran. Molt evidentment, gran. Evidentment. I que... Sí, he parlat del 2025 i crec que estem ja en el 2027 o 28, no? Fins ara no hem aconseguit, el govern ha aconseguit, doncs, que l'hostal, doncs, pugui anar a terra. Vull dir que és tot molt lent, l'administració és lenta, i partim d'una base, doncs, que no va ser fàcil administrativament, que es van resoldre tots aquests problemes, doncs, per poder començar a tirar endavant el tema administratiu en quant era el pàrquing, i ara, bé, estem aquí. Per què l'han tapiat? Vostè que està de conseller a Gesbia, per què han tapiat l'Hostal Univers? Han tapiat les finestres i les portes. Bé, si ha d'anar a terra, per què l'han tapiat? Nosaltres, quan ho vam... I han posat una alarma. Sí, nosaltres ho vam preguntar perquè, evidentment, hi ha preocupació per el tema de l'ocupació, i per no enredar-hi més, doncs, aquest projecte, doncs es van preveure aquestes mesures perquè no hi hagi aquesta ocupació, de l'espai. Propostes d'Esquerra al pressupost d'aquest 2024, n'hi ha unes quantes, ara les comentarem, però permeti'm que li faci una pregunta genèrica en aquest sentit, senyor Pons Domènech. Tenint en compte que hi ha coses del pressupost d'aquest, del de l'any passat, del de fa 3-4 anys, que es van aprovar, que es van incloure i que no es van executar, quina confiança té, en aquest cas, Esquerra amb el govern perquè les propostes que els han acceptat, que són unes quantes, tirin endavant? Tenint en compte que vostè ja, d'entrada, ja ha qüestionat el diàleg amb el govern, ja veig que no, les coses no van com vostè voldria que anessin. Bé, nosaltres, cas, no? Tal com vaig comentar en el dia dels pressupostos, el ple de pressupostos, el que vam comentar és que volíem començar de zero, i per això, doncs, ens absteníem en aquests pressupostos per donar aquest vot de confiança, i més quan s'havia fet, o havíem interpretat que s'havia fet l'esforç per incloure-ho fins i tot a la memòria d'alcaldia. Cosa que, repeteixo, el 2019 ja va passar amb alguns dels projectes que ens van posar a memòria d'alcaldia, i a dia d'avui no hem vist la llum, no? Per tant, doncs, volem deixar aquest marge, però sí que hi ha projectes que nosaltres creiem que són de vital importància per la ciutat. Alguns d'altres, com també havien passat per ple, mocions, també pressupostos, com és la remodelació de l'espai de l'estació, de la plaça de l'estació, que també... Que vostès continuen denunciant, i també aquesta poca visibilitat d'una parada de taxi que realment dificulta molt veure si ve algú per encendre bé, no? És que a nivell tècnic és il·legal aquella parada. Val? A nivell tècnic no hauria de ser-hi. Per tant, per això portem tants d'anys recriminant, doncs, que ja que no volen entomar el projecte de remodelació de l'espai de la plaça de l'estació, doncs que com a mínim facin els deures i treguin aquella plaça de taxi, que ja ha donat molts de problemes i alguns atropellaments. Perquè les places de taxi només poden estar allà, senyor Pons Domènech, per exemple, no podrien estar a l'aparcament de la Renfe, al darrere, fent un... No sé, un pas o... Escolti, nosaltres, com dèiem, de fer aquesta plaça... Ho dic perquè, clar, parlem de plaça de l'estació, mal anomenada, perquè allò de plaça no en té res, no? No ho és. I per allà passen 2 milions de persones al cap de l'any. Per nosaltres és una entrada principal de la ciutat, molt important, i no ens imaginem, Esquerra Republicana no s'imagina, doncs, aquell espai ocupat per els taxistes. Evidentment, amb estudis hauríem de mirar a veure on es traslladen. No sigui tota la totalitat, però sí que part de la totalitat de les places d'aparcament. Sí. Li preguntava per la confiança que té el seu partit en què les propostes que han acceptat tinguin endavant. Una d'elles, ja fa anys que l'arrosseguem, i parlem d'aquest pas soterrat al passeig dels Eucaliptos, no? Crec que era el capdavall del carrer Àngel Guimerà.
S'havia parlat allà de fer, ja en època de Candini, de fer un ascensor, no? Un baixador, no? En època de Candini els pressupostos ens van entrar, i fins i tot a la memòria d'alcaldia, de fer un ascensor en el de l'Àngel Guimarà, no? Ara anem una mica més enllà i diem que es faci un estudi per fer un nou pas, o sigui, no dels existents, o sigui, millorar els existents, sinó un nou pas per allà a la zona dels eucaliptus o l'escola Alfred, aquell entorn. Perquè, clar, hem de ser... Nosaltres que ens agrada mirar en perspectiva i visió del futur la ciutat, ja ho hem dit moltes vegades, algun dia els passos que tenim ara de barreres es tancaran, els dos que tenim, no? El del passo i el petit de davant de la torre, si em permet dir-ho així. I llavors, doncs, el que hem de fer és adequar els passos que ja tenim i inclús mirar de fer-ne algun de nou, i per això vam vincular aquest estudi d'un nou pas soterrat, perquè creiem que és necessari. O sigui, vostè, si vol accedir al passeig, només amb cadira de rodes, amb cotxet, només ho podrà fer per Rierany dels Frares, amb aquella forta inclinació. Bueno, jo allà no m'hi atreviria ni amb un cotxet amb un bebè. O a la Riera cap Aspre, no? Sí. Més enllà dels passos, doncs, del passo, i que aquests, ja els dic que algun dia es tancaran, no? Quan hi hagin les alternatives. Fa temps que es parla d'això de tancar aquests passos. Això ho diuen perquè ve allò que diuen que viene el lobo, però jo ja fa anys que ho sento a dir i no s'han tancat. Perquè és veritat, perquè això és bilateral. S'ha de fer una negociació amb Adif i Adif també ha de proposar alternatives. Val? O sigui, no és una cosa que ens vinguin i ens puguin dir demà us tanquem els passos i llavors ens quedem en l'atzucac de tenir que espavilar-nos, no? Sinó que hi ha una negociació prèvia. Però jo crec que creiem, des d'Esquerra, que ens hem d'anticipar a aquesta visió del futur de la ciutat, no? I els passos soterrats és un element clau a la nostra ciutat, perquè més enllà de la part turística, que allà sí que hi ha la part nova, hi ha els passos habilitats, a la part cèntrica o a la part més oblidada, que ja m'hi sento jo, al Rierany dels Frares, que sí, mai se ens posen... Sí, oblidat en allà. Sí, perquè no es posen ni llums de Nadal, no? I jo, que només travessant la vorera ja hi ha les llums de Nadal de Pineda, al Rierany dels Frares, a la part de Calella mai en tenim, no? Però quan dic Rierany dels Frares, dic el carrer Balmes, dic el carrer Cervantes, tots els veïns d'aquella zona ens sentim bastant oblidats. Sí, perquè... Tot i que tenen zona verda, cosa que no tenim els demés. Bueno, això de la zona verda és un altre debat, perquè també, com vam dir nosaltres en el seu dia, la zona verda s'hauria d'haver començat per on es farà ara, que és anar a la zona de turística. De la piscina municipal, no? Sí, de la piscina, no? I la part que, diguéssim, hi ha la pressió doncs, de l'estiu, de tota aquella gent que ve per ocupar els hotels i per fer turisme, no? No així com en el meu carrer, el Rierany dels Frares, que jo sempre havia dit, jo que visc en allà, no veig aquesta pressió, no? De fet, moltes vegades, abans d'haver-hi la zona verda, moltes vegades trobaves plaça per aparcar, no? Llavors, aquella pressió que es va fer veure de que, no, és que tenim la zona verda al costat de Pineda i ens està pressionant, no. Això era un pacte que tenien en aquell moment amb el partit de Ciutadans, amb el regidor Gomis, amb el govern, i els Ciutadans portaven el seu programa electoral posar zona verda i ho van fer així, no? El regidor Gomis, per cert, sí, que se n'ha fet el regidor Gomis, no n'hem sabut mai més res, no sabem més. Ni tan sols si viu aquí encara, Senyor Pons Domènech, li vull parlar també del Nadal. Hi ha hagut moltes novetats aquests dies per Nadal aquí a Calella. Una d'elles és que feia molt de temps que al Parc del Mau no s'hi veia tanta gent. 9.000 persones han passat pel campament reial. Li vull preguntar si això reforça la idea, senyor Pons Domènech, d'invertir diners al Parc del Mau, per exemple, en uns jocs infantils que sé que a vostè no li han agradat massa. Bé, li agraden els jocs, però no el que valen, que són 400.000 euros. Ens reforça... I instal·lar un bar, en aquest cas, que doni servei al Parc del Mau, però també a la gent que pugi a fer una boteta al parc. Bé, el primer que fa és reforçar tot allò que deia Esquerra Republicana, no des de la meva entrada com a portaveu, sinó ja amb el mandat de la Cristina Gómez, que sempre dèiem que de dotar importància en el Parc del Mau i de també de posar-hi un bar en la zona externa al que és el pavelló, no? Com ara s'ha acabat fent i esperem que doni els seus fruits. Per tant, ens acarrega de raó. Contents amb aquest campament real que ha tingut èxit, ara hem de fiscalitzar també una mica a nivell econòmic com s'ha dut a terme, i llavors hi ha la part que vostè ara em comentava, si compensa o no, doncs, fer una actuació de 400.000 euros per canviar uns gronxadors que nosaltres al nostre entendre no és de rebut en la situació que està la ciutat en mancances de manteniment, de neteja i altres.
I a més, quan el pla director del Parc del Mau, quan es va fer el pressupost per arreglar el Parc del Mau en la seva totalitat, parlava de 500.000 euros. D'acord? O sigui, no s'han fet els deures durant tots aquests anys en el moment que fem un pla director, d'acord? Perquè nosaltres aquí a Calella som... Com dir-ho, sempre abanderem doncs, que fem estudis de tot, però després no fem cas en aquells estudis que ens diuen els tècnics, no? I aquí es va fer un pla director del Parc del Mau que estava resumit amb diferents actuacions que sumaven 500.000 euros i ara ens gastarem de cop 400.000 euros en un parc infantil que ja és existent, que podríem decidir o entendre que es vulgui fer una part de millora, però no apostar per 400.000 euros, creiem que és són molts diners, més quan venim també de gastar-nos 200 i llargs en el passeig de mar amb aquell parc infantil. I creiem que per cert, és tot un èxit. És tot un èxit. I segurament si es gasten 400.000 euros al Parc del Mau, segur que serà un èxit. Però no és la prioritat d'Esquerra Republicana gastar-se 400.000 euros quan a més hi ha un pla director del mateix parc per fer aquesta rehabilitació i millora del mateix valorada amb 500.000 euros. Un parc infantil al passeig de Manel Puigvert al tocar d'un bar mític, sí. Un establiment mític a la nostra ciutat que porta pràcticament un any tancat, parlem de la Gàbia, se'ls acaba en aquest cas els dies a l'empresa que va agafar la concessió el mes de febrer, crec que és vora el 15 de febrer, han d'entregar les obres i poder obrir, però no sé si vostè sap alguna cosa ens pugui explicar i si creu que aquesta gestió que s'ha fet amb el tema de la Gàbia ha estat pèssima, li pregunto directament. Mire, nosaltres sí que quan es fan plecs és interessant que es miri de fer partícip a tota tot el conjunt de l'Ajuntament per mirar de fer uns plecs més oberts a tothom, perquè aquí també hi ha perquè com va passar tot això de la Gàbia, la gent de Calella deia, com pot ser que no els hi donem als de Calella, no? No, escolti'm, això està regulat per la llei. Evidentment. I a més, quan hi ha una puntuació, el 51% de quan guanyes aquesta licitació pesa la part econòmica. Per tant, doncs, per molt que féssim un plec de condicions avasat, que no es podria fer, avasat a condicions més calellenques, per entendre'ns, si ve algú i la part econòmica la sobrepassa en tant per cent molt més que l'altra oferta calellenca, doncs evidentment la perdrà igual, no? Però sí que en aquest cas creiem que en aquest plec de condicions es va puntuar, per exemple, que es posessin jocs infantils, quan ja existia, no? Bueno, que de fet hi ha uns llits elàstics que es van posar d'entrada. Sí, però quin sentit té fer una licitació, un plec de condicions, on hi hagi un parc infantil quan ens acabem de gastar municipalment més de 230.000 euros en un parc infantil al davant d'aquest bar, no? O sigui, tot un plec de condicions que ens agrinyolaven alguns aspectes i que creiem que es podria haver fet molt millor, no? La fiscalització que s'ha fet del govern en aquesta empresa, de veritat que no li puc dir més enllà del que se sap, perquè és veritat que el govern no ens de manera transparent amb tot el que passa a nivell de si estan canviant doncs, tots els frigorífics o tot el que van dir, no ens ho fan, no hi ha un retorn, quan ho preguntem en els plens o així, no hi ha un retorn totalment transparent sobre el tema. Per tant, creu que obrirà o no a partir del mes de febrer? Jo crec que difícilment, amb les condicions que tenien que complir, ho veig difícil, perquè fins i tot en aquest plec aquesta empresa es va presentar dient que faria un forrament, forraria tota la part aïllant de la part externa amb fusta, una cosa molt, molt bonica, almenys es veien el projecte, i no crec que arribin a temps de fer aquestes coses, entre d'altres. Hi ha alguna coseta fora, sí que es veu alguna cosa nova, també hi ha plaques solars, sí, no? Però, clar, però més enllà d'això no es veu gaire moviment. Senyor Ponsmera, que em quedo sense temps, com sempre, se'ns fa molt curtet el temps, ja tindrem ocasió de parlar més. Ràpidament? Molt ràpidament, deixi'm fer una crida perquè l'alcalde repensi això de la Junta Local de Seguretat i la faci oberta a tota l'oposició i, com deia ahir el conseller, inclús oberta a la ciutadania, val? Perquè a nosaltres ens agrada donar comptes no només a nivell polític, sinó a tota la ciutadania. De fet, deia ahir el conseller Elena, vull parlar també amb les entitats, amb la gent de Calella, no? Trepitjar carrer, deia el conseller Elena, poder parlar directament cara a cara amb els ciutadans. No, esperem que sigui així, senyor Ponsdomènec. Per tant, ho demanava el conseller i ho demanem nosaltres a nivell local. Molt bé. Xavier Ponsdomènec, seguirem parlant al llarg d'aquest 2024. Gràcies per haver vingut. A vosaltres.